Sí, bonito. El rollo de anar en el barco y tal, en plan el guay, tío, no sé, tío, es algo diferente, ¿sabes? No es lo de siempre de anar rollo discotecas, tío, que me raya mucho, tío. Fiesta, fiesta y fiesta. La voy a rayar, la voy a rayar. Pinta bien, pinta bien. Nit, tornem a partir cap al Port de Palma i torna a començar la festa. L'arribada de la nit ha animat moltes passatgers que ara tornen cap al Port de Palma. Per davant, 7 hores de viatge, així que la mitologia ho permet, també de molta festa. Pocs minuts després de més de 14 hores de navegació, aturaren les ganes de passar-ho bé dels joves.